Hem volgut conèixer de prop Rosa Martín, que ja porta més de 20 anys vivint de manera independent i que treballa a la Universitat de Barcelona. Passa, passa. Ai, hola, què tal? Hola, què tal? Com estàs? Molt bé, bon dia. Així que aquí vius tu? Sí, de meva llar. Quina xulada, no? Sí. Me l'ensenyes? Vinga, passa. Passa tot, davant. Les meves germanes també feien la seva vida i jo vaig decidir que volia viure sola. La meva mare viu a dalt, val? Vaig a comprar, també faig la colada, m'espavilo sola, la mare de bé. Per mi tenir síndrome de Down ara és un repte meravellós amb la meva vida. Jo vaig tenir els meus moments, també em va costar molt acceptar-me, però amb esforços i amb afecte per tothom, així jo no ho seria. El meu dia a dia, des que em desperto fins que em vaig a dormir, el tinc ple d'activitats. Des del matí que vaig a treballar fins quan torno a casa cap a la nit. Soc ara molt feliç. Tinc tot el que em motiva per somriure i per començar a viure i estic molt contenta de ser el que ara soc. Et falta alguna cosa? Un nòvio. Sí? Un nòvio i complir els meus somnis. M'agradaria publicar algun llibre meu. Què, anem cap a la feina? Anem! Avui t'acompanyaré jo, ja sé que hi vas sola normalment, que hi vas sola, Sí. però avui em deixes que t'acompanyi? Sí, Sí? I així em presentes als companys i tot? clar. Jo soc independent, vaig per al carrer, agafo el metro, l'autobús, jo tinc una vida plena, soc autònoma, independent, treballo, tinc la meva vida i molt bé. La Rosa és molt responsable. En general, la feina aquesta que fa l'obliga a estar força concentrada i doncs és una persona que es concentra bé, fa la feina, la coneix, ja fa molts anys que la fa i ens en podem enfiar força d'ella. Entro les comandes amb l'ordenador, també poso etiquetes, fotocòpies. Jo no tinc limitacions. Jo crec que moltes de les limitacions nosaltres mateixos les creiem amb el cap o amb el cor. Jo crec que si algú vol alguna cosa, espavila.